Representa, no sé què dir-vos, perquè la veritat és que crec que no me'n mereixc, però clar, alhora estic molt contenta de que s'hagin recordat de mi i el que representa és agraïment a les persones que ho han fet possible. Retrobar-se en la seva història i per això he volgut celebrar aquest homenatge que és, nosaltres l'anem a anomenar la nit de la música en la societat econòmica del país i res millor que homenatjar a una persona com Matilde Salvador, és una compositora excel·lent, humana, professional i acadèmicament, i també al mateix temps hem volgut homenatjar a la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, una federació i un conjunt d'homes i dones que estan treballant per aquesta activitat cultural tan important i tan arrelada en la cultura valenciana i entre els valencians. La Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, el rebre el guardó de la Societat Econòmica d'Amics del País de València, suposa, després dels premis que ens ha donat el Ministeri de Cultura i l'alta distinció de la Generalitat Valenciana el 9 d'octubre, l'honor de rebre un guardó de la societat valenciana, és a dir, del poble. La personalitat de Matilde és múltiple, com bé sabeu. I dintre de la seva faceta creadora, està no solament en la composició, sinó també en aquest aspecte creatiu, que deu tindre també la docència i que deu tindre també la interpretació. En ella es conjuguen moltes facetes de la personalitat d'un músic. Donava diners i préstamos per comprar instruments en cada poble a la seva banda i per construir l'edifici musical. El Conservatori Superior de Música era un foc d'atracció de tots els músics que escoltaven la música d'oït, que no tenien ninguna preparació de solfeo ni instrumental. El Conservatori de Música feia que en tots els pobles... Després de la presentació dels nous homenatges d'aquest nit, el director de l'Econòmica farà entrega de la medalla d'or de la Societat i d'una placa commemorativa a la compositora Matilde Salvador i a Àngel Asunción de Cubrió, president de la Federació de Societats Musicals. La veritat és que jo estic molt aclaparada perquè jo no me sent mereixedora d'aquest homenatge i això és el que sempre se diu, però en aquesta ocasió estic dient el que realment penso. Ara, també tinc que dir que me dona molta alegria perquè ve d'una societat que ha fet un treball molt gran i plural, la creadora del Conservatori, i això, sense l'existència del Conservatori, la música a València no hauria sigut el mateix. I també perquè Ros m'ha dit unes coses molt boniques, Ros, que l'he tingut de jefe uns quants anys, sempre de company cordialíssim, i perquè ha coincidit aquest homenatge en les societats musicals, que sense el treball d'elles tampoc la música del País Valencià hauria sigut el mateix, perquè han fet moltíssima feina en els nostres pobles. Així que als que han pensat en mi, se'ls ha ocorrit aquesta idea i l'han posat en peu, els dono moltíssimes gràcies i a tots els que esteu així per a donar-li lluentor i alegria també. Moltes gràcies. Seguint aquesta trajectòria de medalles o d'homenatges, llisca que la Societat Econòmica d'Amics del País ha concedit el seu guardó o el seu homenatge a la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Matilde Salvador i la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana són, com sabeu molt bé, dos enfocaments distints, diferents, d'una mateixa faceta cultural.
En nom de la Societat Econòmica dins del País de València, el nostre més profund agraïment a Matilde Salvador i a totes les persones que treballen en la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana per l'esforç realitzat. Un homenatge merescut en els dos casos. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció.